amb Déu. Ultramort, tu el tens a davant. Te'l fot a darrere. Tot a darrere. Mira, fins aquí diu que no és gerra, això, Va, tu la cascada. Ah, quina il·lusió. Home, potser serà del més carismàtic de la sortida, Has vist que m'han remuntat, mira. Ara portem tot l'equip, Quasi. Feia temps que no ho fèiem, això. Totes les raquetes. Fa ben 2 setmanes. Tens bé? Tens ben acotats? You got it! You got it! Vinga. Molt bé. Siento las manos. Han matado a Paco. Ei. Bueno. I els bons i els més bons. Això.